Bon dia, em dic Jaume Sobirana i sóc el traductor d'un poeta nord-americà que es diu Billy Collins, del qual Godall acaba de publicar una tria titulada 7 elefants drets sota la pluja. Aquest és el llibre. I aquest és el llibre original d'on estan trets els poemes, una antologia que va fer el mateix Billy Collins de la seva obra. L'obra de Collins és àmplia, ell és conegut i reconegut als Estats Units, és el que en podríem dir un poeta popular, un poeta que compta amb molts seguidors, l'edició dels quals es pot trobar a la major part de llibreries. Això no obstant, era un poeta poc conegut entre nosaltres, no s'havia publicat en català i aquesta era una de les raons perquè per mi fos important de fer-ho, jo tingués ganes de fer-ho. A més, bàsicament jo soc poeta jo mateix i em passa que quan llegeixo coses en altres llengües que m'agraden molt, tinc la temptació, les ganes de traspassar-les a la meva, de fet com de reescriure-les en la meva pròpia llengua. Per tant, des de feia temps buscava un editor que es comprometés, que volgués entrar en el joc d'enostrar, de portar al català la poesia de Collins. Vaig tenir la sort de trobar la Matilde Martínez i Godall, que van entrar en aquesta complicitat, i el que hem preparat és una tria de la seva poesia, una tria de la seva pròpia tria, de la seva poesia més recent. Si voleu, us llegeixo el començament d'un poema que a mi m'agrada molt, que es diu No Time, no temps, sense temps, amb pressa en la traducció catalana al final. Sabem que les traduccions sempre de poesia i de tots els gèneres, però especialment de poesia, tenen un marge important de mobilitat o de possibilitats i al final el que acaba havent-hi és una selecció, una tria. El poema en anglès es titula No Time i comença In a rush this weekend morning I tapped the horn as I sped past the cemetery where my parents lay buried side by side on the smooth slab of granite. No us el llegeixo tot perquè tampoc no es tracta d'això, sí que us llegeixo la traducció, perquè més em sembla que és això, que és un poema que condensa bé algunes de les virtuts de Billy Collins, de la poesia de Collins. Es podria traduir sense temps, jo el vaig traduir amb pressa. Aquest matí entre setmana, apressat, toco el clàxon mentre accelero davant del cementiri on hi ha enterrats els meus pares, l'un al costat de l'altre, sota una llosa fina de granit. Llavors, tot el dia penso en ell que s'aixeca per mirar-me amb aquella mirada tan familiar de desaprovació, mentre ma mare, amb calma, li diu que torni a estirar-se. Aquesta és, a mi em sembla una bona mostra de la poesia de Collins, en el sentit que Collins fa una poesia que a mi em sembla a la vegada intel·ligent i assequible. Moltes vegades quan pensem en poesia o en literatura intel·ligent ens fa una mica com enrere. Collins és molt conscient, Billy Collins és molt conscient del lector en el moment d'escriure, de pensar i d'escriure els poemes i de què vol que passi ell amb el lector, no? Com vol agafar el lector i portar-lo del començament fins al final de la lectura. Ell és una persona que llegeix, que ha llegit molt, però és una persona que té molt present això, com arribarà allò que vol explicar a la persona que llegeix. I això em sembla que és una gran virtut d'ell. Té un sentit de l'humor curiós, juga amb imatges, amb animals, amb referents, diguem, relativament propers, i la gràcia és com els ensambla, com els enganxa, i les escenes que fa a partir d'aquí que aconsegueix generar. Us el recomano, soc no només el traductor sinó un gran admirador. Per tant, per poc que us agradi la poesia, per poc que us interessi literatura contemporània nord-americana molt ben construïda, els 7 elefants drets sota la pluja de Collins us esperen. Gràcies.